Va ser el 2009 quan va néixer la televisió pública del Camp de Tarragona i des de llavors, des d'aleshores, any rere any, repassant també tota l'actualitat esportiva d'on del Camp de Tarragona a través del dorsal 12. Cada dilluns amb el Nàstic, amb la resta del futbol, també territorial, i amb la resta d'esports, clau poliesportiva, aquí a TAC 12. Avui encetem una nova temporada, encetem una nova campanya esportiva amb una portada principal, amb un titular del dia. Va guanyar el Nàstic, era el primer partit a casa, segona jornada de la primera federació, Nàstic 1, Barça B 0. I més enllà del resultat, perquè podria haver passat que el Nàstic no acabés marcant al minut 80, gol de Frank Càrbia, avui diríem potser que ens falta gol. Més enllà d'això, més enllà de la victòria, amb el que ens quedem és amb la imatge, amb la serietat al darrere i al davant del nou Nàstic de Raül Agné, 4 de 6, suficient per mantenir l'optimisme ben amunt. Nosaltres també optimistes. Al llarg de l'estiu vam demanar als reixos estivals un canvi al dorsal. No ha estat possible, ha tornat a venir el Jesús Sarmiento i òbviament em fa moltíssima il·lusió. Jesús, què tal? Benvingut. Què tal, Sergi? No t'ho ha portat, Tu també vas demanar un canvi i no ha estat possible. No, jo. Tu estaves content? Sí, amb tu estic molt bé. Així és que... Jo també. Tothom ho sap. M'agrada. Dic, a vegades... Una miqueta, sobretot en pretemporada, però... La gent pensa que ens enfadem, però que és tot... Que és veritat. Moltes vegades estem empipats i fem veure que no, i la resta de vegades fem veure que estem empipats, i sí, ho estem. Escolta, el Nàstic molt bé, no? Molt bé el Nàstic. Molt bé el Nàstic de Raül Agné, que ja vam poder veure una miqueta aquest Nàstic de Raül Agné a Sanlúcar, amb serietat defensiva, es va tornar a repetir el nou Estadi de Tarragona, va faltar el gol i va estar Frank Càrbia per posar aquest 1-0 i la primera victòria amb comunió de la gent, que és el millor. Doncs això és l'important, i el conjunt de Raül Agné que segueix invicta després de dues jornades en una RFF igualadíssima, on aquesta jornada, per exemple, no va guanyar ningú fora de casa. No, és veritat. I la passada jornada van haver pocs equips que van aconseguir aquesta victòria fora a domicili i costarà moltíssim. La gent que ho sàpiga, i ho sabem tots que costarà. Ja costava segona B, però és que sembla que en aquesta primera ref costarà molt pels camps i també pels rivals, alguns d'ells desconeguts, com el Sanlúquer. Com li dius tu a la Lliga? Primera ref. No sé per què, però... Hi ha altra gent que li diu FEF, hi ha gent que li diu Primera Federativa, Primera Federació. Nosaltres ens quedarem amb ref, ell, jo, Primera Federació. I quan no em vingui de gust, RFF, perquè el nom és poc mediàtic. Va, comencem el dorsal. De debò que va ser el primer que vam pensar a la tele quan van canviar el nom de la futura nova lliga, ja present. Abans havia de ser segona B Pro, que era més senzill, ho van canviar a primera RFEF i pensava, com li direm a la tele? Primera RFEF, com diu ell, federativa, federació, doncs bé, la tercera categoria del futbol espanyol, que és el que és, i per cert, no acaba de ser professional econòmicament parlant com ens agradaria, i això segur que anem parlant tota la temporada perquè som molt pesat. Encara et pregunta la gent si tenim mal rotllo, tu i jo, sí? Bueno, sí, perquè a vegades... M'has deixat preocupat abans. Sí, la gent es preocupa perquè només veu el que donem per aquí, no veu darrere les càmeres. No veu el que passa darrere les càmeres. Exacte. És on sorgeix sempre l'amor i el respecte. Correcte, no sap el que ens estimem, llavors està bé aclarir-ho també. Sí, petits detalls que s'han de tenir en compte el primer dia i a partir d'aquí ho viarem fins al final de temporada. Em deies que et va agradar el Gimnàstic de Tarragona, fins i tot si hagués empatat, crec que em diries el mateix. Sí, segurament, perquè el plantejament va ser similar al de l'Atlètic Sanlúquer, segurament una mica més protagonistes a casa, però tenint en compte que el Barça era un altre rival ben diferent a l'Atlético Sanlúquer, i el Nàstic de Tarragona va mostrar credencials ofensives, més segurament que fora de casa, i va trobar el premi del gol en el minut 79, quasi les acaballes del partit. I defensivament, un partit similar on Raül Agné aposta per aquest Aitami Quintanilla, que ens està agradant moltíssim i que li dona molta fiabilitat defensiva. Crec que eren 5 tios nous a l'11 inicial del Nàstic i no sembla que sigui un Nàstic en construcció. No, sí, em sembla que la base ve partida de l'any passat i que aquestes noves incorporacions s'han afegit a aquest 11 que ja tenia el Nàstic de Tarragona per millorar moltes coses. A la porteria, amb un Manu García molt segur, en defensa, al mig del camp per donar-li una mica de frescura amb aquest Pedro del Campo que ens ha sorprès a tots, i davant, amb un Pablo Fernández que guanya totes les pilotes aèries per guanyar. Pedro del Campo, que el tens avui a la tele, no? Correcte, avui tindrem a Pedro del Campo, un d'aquests homes que li preguntarem perquè té 29 anys i per la seva qualitat li podríem dir, no?, on ha estat durant tot aquest temps, perquè ha passat moltes temporades. Estàs insinuant que una persona amb 29 anys és vella? No, però sorprèn, normalment, una persona amb tanta qualitat com Pedro del Campo, que té aquest punt de frescor diferent, és un jugador diferent, ho veiem, normalment ja ha volat abans i ha passat gairebé mitja vida a l'Olot.
Hi ha gent que vola tard, però vola amb molta força i amb molta alçada, i el que volem és que voli amb el Gimnàstic de Tarragona. Resultats de la jornada 2 de la RFC amb el Gimnàstic de Tarragona. Aquí els tens, Jesús. Per fer-ho pronunciable, eh? El Jazeera's 2, Andorra 2, Costa Brava, que és la UE Llagostera antiga, per entendre'ns. Sí, és que ha canviat fins i tot el nom de Llagostera. Sí, ha canviat tot. La vida és massa complicada. 0-0 davant el Saluqueño a casa, Sabadell 0-0 davant el Linense, Betis, que és el pròxim rival del Nàstic, 1-0 davant l'UCAM Múrcia, Real Madrid-Castilla 4, San Fernando 0, Linares 1, Alcoià 1, Atlètic Balears 4, Albacete 1, compte amb aquest Atlètic Balears, que ha començat molt fort, Nàstic 1, Barça B 0, Villarreal B 3, Cornellà 0, Castelló 3, Sevilla Atlètic 0. La classificació, per fi una classificació normal en el sentit que hi ha molts equips i que la Lliga és llarga, com ha de ser i no podia ser fins ara per la pandèmia. Sí, perquè l'any passat, déu-n'hi-do, eh? Amb aquest Atlètic Balears líder, amb 6 punters, 3 pujaria equips... Pujaria l'Atlètic Balears, el primer classificat seria el que puja. 3 equips per sota, Villarreal B6, Andorra amb 4 punts, Alcoià amb 4 punts, i 6è aquest Nàstic de Tarragona amb 4 puntets en zona de descens, Linares, UCAM Múrcia, Sevilla Atlètic amb 1 punt i Cornellà amb San Fernando, que encara no han pogut sumar cap punt. El detall que 5 equips baixaran a la segona... Sí. Federació, recordeu, primera, segona, tercera federació, així es tancarien les lligues de la Federació Espanyola de Futbol. Ha estat la reconfiguració de categories que, per cert, deixa el filial del Nàstic a la tercera federativa un esglaó per sota. És l'equivalent a tercera, però un esglaó per sota que l'any passat. Anem a les imatges de la victòria del Gimnàstic de Tarragona 1-0, per cert. Això és el més bonic possible, tota aquesta gent de darrere. I més que n'hi haurà quan sigui possible. Més de 4.000 espectadors, Jesús. Com es trobava a faltar, eh? Aquesta comunió entre el nou estadi i, òbviament, l'equip de Raúl Agné, en aquest cas, un nou estadi que va ajudar segurament en aquest partit on hi havia molta igualtat entre ambdós equips. I un Barça B que li va costar una barbaritat, Gerard. Aquí veiem una de les primeres faltes, en aquest cas, de Joan Oriol, la primera targeta groga del partit. I un dels protagonistes també del partit, eh? Robert Simón, amb les cavalcades per aquesta banda dreta, un extrem amb molta profunditat, d'aquests dels d'abans, podríem dir. Aquí tornava a apretar el Nàstic per aquesta banda dreta, passada a l'interior, no aconsegueix rematar Pablo Fernández, era una altra passada de Robert Simón en aquest cas. Aquí veiem un xut de Quintanilla i una altra d'aquestes jugades de Robert Simón. Va tenir dos mà a mà, Robert Simón. El primer se li va escapar, se li va fer de nit, després veurem una altra. Aquesta és una rematada de Pedro Martín, molt actiu i avui sí titular, per deteniment de Fran Càrbia. I aquest és l'altre, que va tenir Robert Simón, que es posava les mans al cap. Boníssima aquesta jugada també del Nàstic. Més accions en aquest cas, un córner de nou dels de Raúl Agné, que atrapava Iñaki Peña, porter del Barça, en aquest cas tercer porter del primer equip, també, que avui per parada de seleccions, aturada de seleccions, en aquest cas estava amb el Barça B. I arribàvem a la segona meitat amb aquest 0-0 escuet pel Nàstic de Tarragona. Podríem haver merescut més, segurament, la pilota no va voler entrar. I el Barça, que tímidament, alguna acció sí que és veritat que va tenir davant de Manu García, molt poques, que les podíem comptabilitzar amb una mà. Aquesta també, que s'acaba marxant desviada al pal dret de la porteria de Manu, molt segur, Manu García en aquest cas. I aquesta és una falta sobre el Nàstic de Tarragona de la segona meitat, que en va tenir un tou de faltes per posar dintre l'àrea. Més jugades, un dels protagonistes també, Pedro del Campo, amb aquesta pilota al pal. Boníssima l'acció ofensiva de Pedro del Campo, un autèntic corcó. Una altra de les importants, aquesta pilota que quasi se'n va cap a dins, de Joan Oriol, la treu un dels defenses del Barça B sota la línia de gol. Més accions de partit, en aquest cas una del Barça B, una de les poques també amb perill, que acaba sent pràcticament res perquè Quintanilla ho evita. Segurament la més perillosa aquesta, la del Barça B. I en aquest cas aquí arriba el gol de Fran Càrbia. Passada llarguíssima de Joan Oriol, com s'habilita, com aguanta Fran Càrbia i com la col·loca per sota les cames d'Iñaki Peña. Molt bon gol de Fran Càrbia, goles de davanter, de murri, de jugador amb experiència aguantant, perquè sabia també que si li feia falta seria penal, i acaba fent l'1-0 pel Nàstic de Tarragona, el resultat definitiu i donant-li els 3 punts, el conjunt de Raúl Agné, un Fran Càrbia que sortirà en aquesta segona meitat de la banqueta, i que és un d'aquests tresors que té el Nàstic a la banqueta, que et pugui sortir un jugador com Fran Càrbia. Aquí es fa molt bé la cartera Ramos Mingo, habilita l'espai i fa un gol realment de bonica factura. Xiulava al final del partit l'àrbitre amb aquests 3 punts que es quedaven a casa i aquesta comunió increïble de l'equip. 3 puntets, els primers de casa, els primers de la Lliga i 4 de 6, com tu deies abans. Un detall, Raúl Agné, que aquí el veiem marxar, es va abraçar 1-1 amb tots els jugadors del Nàstic i això també ho denotava ella a la roda de premsa. I la comunió hi és, hi existeix entre l'equip aquest bon fer. Sí, òbviament està satisfet Raúl Agné amb la imatge del seu equip i sobretot amb el resultat, per cert, Fran Càrbia, que pot signar una parella ex-Reus, amb Edgar, que va tenir minuts també al final de la segona meitat com a un dels canvis a les acaballes per part de Raúl Agné. Escoltem, Raúl Agné, primeres paraules de l'entrenador
Des de la sala de premsa, per cert, ja hem deixat aquelles rodes de premsa de la tribuna, eh? Pensava que seguiríem aquí, no? Hem tornat a la sala de premsa, doncs no ho sé, un any i mig després, i potser em quedo curt. Feia la seva lectura del partit, un Raúl Agné, òbviament satisfet perquè és que el seu equip va mereixer la victòria i finalment va arribar. Nosaltres no diem mentides i diem que sempre intentarem guanyar els partits i hem de ser un equip i un club ambiciós en aquest sentit. La gent respon si tu li respons sobre la gespa i en aquest sentit crec que hi ha hagut una comunió ideal i els últims minuts aquests que poden ser més de patiment pel resultat que no se t'escapi, doncs és quan t'ajuden a guanyar ells també i moltes gràcies pel recolzament que ens han donat. Doncs de res. I gràcies a aquesta afició, perquè eren 4.300 i poc, sí, crec, els seients habilitats, crec que en van sobrar una quarantena. També és impossible que algú no falli. Exacte. A última hora. Amb la pandèmia tot s'ha de preveure amb més temps que mai, i la gent va respondre perquè entenc, Jesús, que hi ha moltes ganes de futbol. Sí, una de les coses que es va notar des del minut 1 és que hi havia moltes ganes de futbol, hi havia moltes ganes de tornar a aquest nou estadi de Tarragona, i segurament el que deia Agné és totalment cert. En partits igualats, on el resultat no acaba de moure's, el factor diferencial també és el públic, i el Nàstic també, i el nou estadi van pujar, en aquest cas, aquest gol de Carbia i la victòria de l'equip. Les gràcies de Raúl Agné cap a l'afició del Gimnàstic de Tarragona. Dèiem divendres, torna al futbol de debò. Sí. Aquest és el futbol de debò. El futbol, l'esport, sense grada, no té massa sentit. Nosaltres no diem mentides i diem que sempre intentarem guanyar els partits i hem de ser un equip i un club ambiciós en aquest sentit. La gent respon si tu li respons sobre la gespa i en aquest sentit crec que hi ha hagut una comunió ideal i els últims minuts aquests que poden ser més de patiment pel resultat que no se t'escapi, doncs és quan t'ajuden a guanyar ells també i moltes gràcies pel recolzament que ens han donat. Doncs de res, el que dèiem abans. Raúl Agné no és un home d'estridències, eh? Ell té el seu discurs, la seva línia i tampoc el treus d'aquí, eh? Jo crec que sap també on ve i d'on ve el Nàstic de Tarragona, i aquest discurs potser més pausat de tenir els peus a terra i de la realitat que segurament li pot marxar en dos o tres partits si no acabes guanyant, perquè el futbol és així i ha estat per places complicades com Tenerife, Càdiz, Saragossa. Jo crec que això l'ha curtit i vol ser una mica, no? Es frena una mica, segurament. Qui no es frena és la plantilla. Parla de compromís. Destaca el compromís d'aquesta plantilla, dèiem, fins a 5 cares noves en l'equip titular contra el Barça B. Veterans, novells, i la cosa funciona, entrenador. Jo estic molt content pel partit i pel joc, però per sobretot que estic molt content que pel sacrifici, l'esforç, la solidaritat, les ganes de guanyar. És un grup molt compromès. És que sense això tot l'altre no val. En aquest sentit, el grup és fantàstic. I també parlava en aquest cas del partit un dels protagonistes, com era Àlex Quintanilla, el central del Nàstic de Tarragona, d'aquesta victòria, de com ha respost també físicament l'equip en un segon partit, el primer a casa, molt exigent, això deia Àlex Quintanilla. Hoy era un día importante para engancharnos todos. Creo que el nivel del partido ha sido claramente de una categoría superior a donde venimos, y cuando hablo del nivel hablo de todo, de la intensidad, del ritmo, del rival y, por supuesto, del ambiente, que creo que ha sido espectacular. Hacía mucha humedad, mucho calor, evidentemente, para los dos equipos. Y, bueno, hemos demostrado que hemos llegado a la primera fase de la temporada en buen nivel. Todavía creo que tenemos margen de mejora. Y lo que he comentado antes, que hemos sabido interpretar momentos pues que quizás no tienes el balón, pero, bueno, al final el dominio del partido es hacer ocasiones, no solo la posesión, y otros momentos que hemos sabido contragolpear, otros momentos tener el balón. Es importante tener los registros claros y poder cambiar de fases el partido y estar por encima de la situación. Les impressions de Raúl Agné en la seva primera compareixença al nou estadi posterior a un partit de Lliga, en aquesta primera federació. Per cert, els drets televisius de la primera federació són de Footers, que és qui cedeix les imatges dels partits del Gimnàstic de Tarragona. Si voleu seguir el partit a partit del Gimnàstic de Tarragona, us heu d'abonar a la plataforma Footers un any més, donant suport a aquesta tercera divisió del futbol espanyol. Jesús, amb qui parlem avui? De la premsa, d'aquest entorn que sempre contamina, no, que és mentida, sempre suma i que va estar ben present al nou estadi. El nostre entorn, doncs un dels que més en sap, segurament, que és Jaume Aparici, company del Diari de Tarragona, i amb qui ja podem saludar-lo. Jaume, com estàs? Què tal? Home, content i feliç, no?
amb aquests tres puntets, ostres. Immillorable l'inici del Nàstic de Tarragona. Ho estàvem parlant abans amb el Sergi. Segurament davant l'Atlètic San Luqueño es va veure ja una miqueta aquest Nàstic de Tarragona. Li faltava el gol i va arribar ahir. Sí, jo que la veritat és que el primer partit el vaig seguir, no el vaig acabar de seguir bé per bueno, no podia estar seguint-ho, però ahir a mi em va agradar molt el Nàstic. Em va agradar molt el Nàstic, com deies, no? Amb el gol, amb aquest gol de Frank Carbia. Crec que havia tingut ocasions suficients com per haver que hagués arribat abans aquest gol, però em va agradar molt defensivament. Penso que està molt treballat, o va ser un equip que es va aplicar molt, malgrat aquesta acumulació de jugadors que feia el Barça a l'intermig d'altres línies, no? Que sempre fa molt de mal, amb la baixada de Jude Clar, amb la pujada de Nico, un jugador que té molt de futur a primera i probablement amb el Barça, i que, tot i que va costar una miqueta arribar i està desfondat, però a mi, defensivament, el Nàstic em va agradar moltíssim. De fet, així com a ocasions clares en podem comptar una del Barça, que és inevitable, una o fins i tot dues, però jo crec que l'equip va controlar molt bé el partit. Ara ho dèiem abans, cares noves en aquest Nàstic on pràcticament no s'ha notat aquesta evolució o aquesta, diguéssim, incorporació de nous jugadors en un 11 que s'assembla bastant a l'any passat, però que segurament li ha donat un puntet més a aquest equip, no? Raül Agné i els fitxatges. Sí, bueno, jo crec que el fet de jugar amb dos davanters és una de les grans claus, no? d'aquesta diferència, o les grans diferències amb el passat. Perquè veiem un Pedro més centrat, veiem un jugador que ja sembla que està connectat molt bé, que a mi personalment em va encantar Pablo Fernández. Crec que tot el que va fer ho va fer bé, i que si calculem els duels aèris i les pilotes que li van enviar, jo crec que no en va perdre cap, i a mi em va agradar moltíssim. I a banda, jo crec que el Nàstic aconsegueix tenir un extrem pur, no? Com és Robert Simón, un extrem que de velocitat, ostres, jo crec que s'ha notat. I bueno, ja, jo crec que l'hem de donar encara una miqueta més de temps, no? I que tota la plantilla se vagi assentant, però si durant aquest temps que se li demana sempre, o si s'ha d'esperar d'un equip que té un entrenador nou i que s'està en formació encara competitivament i amb una lliga, amb una categoria completament nova, doncs si anem sumant, benvingut sigui, i és la millor manera de que un pugui, doncs, anar assentant-se, no?, a l'equip. Temps i el mereixen, perquè això acaba de començar i a sobre els resultats acompanyen, amb 4 punts de 6 possible, però Jaume, tu ja veus clarament el Nàstic de Raül Agné? Els equips d'Agné són fàcilment identificables, però és que portem molt poc temps. Sí, bueno, hem treballat. Penseu que aquest equip ha fet una pretemporada més llarga de la que habitualment fan els equips, no? I amb un parell de setmanes més. Que això vulguis que no, també s'ha aprofitat bé. Jo crec que el cos tècnic, perquè clar, no oblidem que Raül Agné venia una mica sol, no? No tenia el típic segon de confiança, i han apostat per Dani Vidal, i que jo crec que això ha ajudat moltíssim, no? Dani coneix perfectament els jugadors, els joves, els que estaven ja l'any passat. És un tio que a més s'estudia molt bé a nivell analític, i jo crec que això, doncs, ha reforçat molt, no, Agné? Les petites coses que per un entrenador que acaba d'arribar a Tarragona, doncs, podria faltar-li, això ho ha tingut amb la figura del seu segon, del Dani Vidal, i jo crec que això també ha ajudat molt a que les coses es facin molt més ràpides de les que podríem pensar a priori, per això, no? Per un entrenador que arriba una miqueta de zero. Jaume, què et diu el teu nas d'Agné? Idea, no? Els canvis, aquest plantejament, de com ho estàs veient tot en aquest inici de Lliga. Què et diu una mica l'ull, amb l'experiència, òbviament, d'haver vist molts entrenadors aquí a Can Nàstic? Que piano, piano. Que està bé, però que jo sempre busco entre els grisos, no? Ni tot és blanc, ni tot serà negre, no? I aleshores, jo crec que hem de cuidar-nos de llançar les campanes al vol. Per exemple, jo, digueu-me una miqueta cagat, si voleu, no? Però jo no m'atreviria a dir, el Nàstic segur que està en play-off. És que ahir ho parlava amb un exjugador del Nàstic que va estar parant al nou estadi, amb Luis Migracia, i ho dèiem, no? És que cada partit és un partit de play-off, pràcticament, perquè l'any passat es classificaven 16 equips, o normalment es classificaven 16 equips de segona B per jugar un play-off. Bueno, però és que d'aquests 16 equips probablement en tenim 10 al nostre grup, per tant, a més els que han baixat. És que estem parlant de que cada partit serà de play-off, que no hi haurà rivals tan senzills. És que ara mateix els rivals senzills és el Cornellà.
nosaltres sabem el que és anar a Cornellà i és un camp molt, molt complicat. Per tant, compte, anem fent puntets i quan estiguem allò al mes de maig ja mirarem cap endavant i diré, ei, compte, que hi som. Per tant, jo demano prudència, paciència, perquè aquí som molt de... Avui ens encanta i com perdi contra el Betis Deportivo ja el volem fotre a la picota. I tens, calma, tens, prudència. Tens tota la raó i en això et volia fer menció a l'apartat de l'afició, a la grada. Més de 4.000 espectadors al nou estadi. Si la pilota entra, segurament direm que la grada oberta juga a favor. Ara mateix el nou estadi rema molt i molt a favor, però això pot canviar en qualsevol moment, Jaume. Sí, i jo, disculpeu-me, faria una crida una miqueta a l'afició, no? I que jo entenc que és molt, molt atractiu anar a venir a veure el nou estadi, el Barça B, perquè, bueno, doncs perquè hi ha jugadors que probablement estiguin d'aquí molt poquet a primera divisió i que atrau molt, no? Perquè a més és el Barça, dels quals doncs, molts del Nàstic, o una part dels seguidors del Nàstic també, doncs, és seguidors i és molt atractiu. Però jo els demanaria que no ens quedem només amb el Barça B o quan vingui el Madrid-Castilla, que segurament passarà exactament el mateix, que no ens trobem a l'hivern amb la meitat dels aficionats que vam estar allà, que seguim donant suport, que està molt bé i que van estar de luxe animant a l'equip i portant-lo, no? Donant-li aquest plus per aconseguir aquesta victòria, però que no decaiguin, que segueixin, que cada set... Ara perquè van dos partits seguits a casa, no? Però per a cada 15 dies que hi siguin al màxim, que recolzin a l'equip, perquè és imprescindible, perquè és un tòpic, però és la realitat. Jugar a casa ha de ser una victòria gairebé segura i, per tant, jo els demano a l'afició que van estar allà al nou estadi, el reconeixement per estar-hi ahir, però que no faltin, que a més han estat gairebé una temporada i mitja sense futbol, que gaudeixin i que vinguin a animar. I també que siguem una miqueta més originals amb els càntics, que ens, no sé, que cantem i ens inventem cançons amb els jugadors, que en tenim molts i de molts bons, i deixem d'insultar perquè al final no en traurem benefici d'això. Totalment. Una última, Jaume, perquè preguntar-te, encetem, òbviament, dorsal aquesta nova temporada, hem de parlar d'aquesta nova categoria. T'ha decepcionat a tu aquesta primera federació, aquesta REF, o com li vulguem dir, perquè no sabem encara com li hem de dir? A mi, jo ja m'ho esperava. És que de la federació te'n pots esperar tot. No ho sé. A nivell d'equips, doncs, òbviament, és molt atractiu pel que dèiem, no? Que la gran major part dels equips estarien en un play-off amb unes condicions normals en segona B. Mm. Però, més enllà d'això, home, jo m'esperava un esforç més per, no sé, perquè els clubs tinguessin més diners, perquè és el que es va prometre, no? Mm. Perquè ara mateix, a mi em diuen si és professional, jo diria, pues a mi em sembla que a nivell entorn, a nivell infraestructures, a nivell logístic, jo crec que és molt similar a la segona B, sinó calcada. Per tant, no veig aquest salt més enllà del que aposten els mateixos equips. Per tant, jo crec que és un salt que fan els clubs, o sigui, per estar-hi, no la federació, que la federació no ha fet res per donar aquest salt. Al contrari, promet, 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 i després no regala res, no ho sé. Jo crec que, insisteixo, que el gran salt és per la qualitat dels adversaris, però que a nivell d'infraestructura i veus, o vam veure el primer partit al camp de l'Atlético San Luqueño, allò era un patatal per les imatges que vaig veure, allò gairebé preferia jugar al camp al municipal de Llagostera, no? Però vull dir que, no sé, ens hauríem de fer pensar a la federació que miri menys la selecció, que a veure si es quedarà sense Mundial de Qatar i que es preocupi més pel futbol modest. Era d'esperar, com tu dius, més obligacions esportives, més exigència a la gespa pels clubs, però els mateixos drets, perquè econòmicament parlant, la primera federació és tan viable com la segona B, és a dir, molt poc. Jaume Aparicio, Diari de Tarragona, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos al primer dorsal de la temporada. Gràcies a vosaltres. Gràcies al Jaume Aparicio, que per cert deia, hem de canviar... Gràcies, Jaume, perdona, que amb el delay ja saps que a vegades això es talla. Deia ell, hem de canviar de càntics. Doncs tenim una nova cançó, un nou tema musical encapçalat pel Domingo García, que ja és artífex d'altres grans temes musicals com el Portí, històric Portí, que ha de seguir sonant i sona al nou estadi, en companyia del Rubén Almazán, de la gent del Genuine, els Vergüenza Ajena... Escolteu, això va ser el descans, el quesito del nou estadi, Domingo García i companyia... En aquest cas, interpretant el nou tema, el Toca Nàstic. Y
I aquí els tenim, Jesús, en aquest quesito, és on es posa normalment l'afició desplaçada pel conjunt visitant. Teníem 4.000 espectadors del Barça B, no n'hi havia cap, i vam aprofitar el cantó del gol de Marc per presentar oficialment aquest tema musical que fa referències territorials, òbviament, a la ciutat de Tarragona, al món de l'esport, al futbol i al nastiquisme. Una iniciativa més, com deia el Jaume. I que engresca, òbviament, que engresca l'afició també a compartir aquest càntic, com deia el Jaume, d'animar sobretot a l'equip, que segurament és una de les coses més necessàries al llarg dels 90 minuts. Puja una mica, Jordi, a veure si se sent un palet. Vas cantar tu, no? Jo sóc una persona que canta, però sempre cap a dins. Para la cinta, pazos, com diria aquell, el mestre. García, felicitats al Domingo García i companyia. Avui estrenem secció. Sí, correcte. I parlàvem amb un dels que en sap i un altre dels que en sap també, segurament una miqueta més, perquè ell és entrenador. Avui tindrem a Gerard Nus i amb ell, al llarg de la temporada, volem avançar aquí el dorsal. Una d'aquestes seccions que tant ens agrada ara, perquè ja sabeu que ens agrada molt fer d'entrenador, Sergi, a tothom, des del camp, la gent des del sofà. Ens agrada fer el ridícul, molt. Sí. Per això ho intentem i fem el ridícul. Jo ho he dit més finament, tu ho has dit tal qual, sí, sí. I llavors volem aportar una miqueta de tàctica d'això dels entrenadors, però amb un entrenador de veritat, i no amb nosaltres, que no en tenim ni idea, sinó amb algú... fan el ridícul perquè són professionals. Correcte. Amb algú que ens expliqui què hi ha sobre el camp, com es mouen els jugadors, què és el que ha passat al llarg dels 90 minuts, disseccionarem una mica el partit i les jugades importants i sobretot veurem què passa sobre el terreny de joc. Això ho farem amb el Gerard Nus. Gerard Nus. Que se'm fa estrany, el tinc per aquí, a la vora, al plató, se'm fa estrany veure'l físicament al plató perquè sempre connectàvem amb ell amb el cul del món. Sí. Amb la Índia, per exemple, quan estava entrenant a la Superliga de la Índia i el tindrem... Anava a dir, espero que moltes setmanes i a la vegada que no, perquè significarà que potser sorgeix alguna interessant proposta futbolística pel Gerard i ens ha de dir doncs, que no pot seguir venint a la tele. Però de moment el tenim i el gaudim. I com jo he de marxar per allò de la Covid i fer espai, us diem una altra cosa abans. És dia d'estrenes o de reestrenes a la tele, perquè des d'aquest dilluns i de dilluns a divendres el Jordi Murtró i la resta de l'equip del Connecta 10 Comarques tornen amb el magazín. Cada tarda, a 6:45, tota la informació de proximitat de la demarcació de Tarragona, directa, rere, directa, des d'aquí mateix i amb el Murtró. És la segona temporada del Connecta 10. T'expliquem què passa al teu voltant, a casa teva. Aquesta alta concentració de microplàstics a la nostra costa. Arnau, què tal? Com ho esteu vivint, això? Molt il·lusionats, de veritat. Connectant històries, unint esforços, teixint territori. Ha començat la campanya que s'allargarà fins a l'octubre. Per què serveixen aquests controls? Quin impacte acaben tenint sobre els accidents? A la teva televisió, Connecta 10 Comarques. Doncs estrenem secció al dorsal 12 perquè volem parlar de futbol i de futbol també tàcticament, perquè ens agrada opinar, ens agrada saber i segurament ens agrada conèixer també amb més detall tot el que passa al llarg dels 90 minuts. I qui millor que un entrenador, perquè ens en parli i ens ho descrigui tot. Gerard Nus, com estàs? Benvingut al dorsal, casa teva ara. Doncs sí, gràcies, perquè és veritat que moltes vegades des de distància hem tingut l'oportunitat, m'heu convidat a la vostra casa i ara finalment estan a Tarragona, doncs és una sort poder-nos veure i també que la Covid permet almenys apropar-nos una miqueta més. Què és el que veurem? Ara ho exposarem, perquè aquí darrere hi ha una pantalla i un terreny de futbol en petit i el que farem, Gerard, és a partir d'aquesta aplicació Efficiency Match, que és teva, podem dir. Vull dir, no és de ningú més que teva, no? Bé, bueno, per sort hi ha molts companys de professió que l'estan utilitzant, que els hi funciona, els hi va molt bé, va ser dissenyada per entrenadors de futbol, però sí que és veritat que després doncs, a TV3, en diferents programes, i en fi, no només entrenadors, sinó com estem dient també, mitjans de comunicació té ús, i avui mateix doncs, tindrem l'oportunitat de poder explicar i ajudar-nos gràcies a Efficiency Match. Va, situem-nos una miqueta, expliquem aquests 90 minuts de joc a través d'aquesta aplicació, com es van moure els jugadors del Nàstic i quin van ser aquestes jugades o moments del partit que veiem disseccionats aquí, Gerard, en aquesta pantalla. El primer de tot és el plantejament dels dos equips. Sí. Una miqueta, què és el que podem veure sobre aquest verd? Sí, per una banda el Futbol Club Barcelona, com ja era d'esperar i com ja és una mica la identitat de l'equip, amb un 4-3-3, sí que tenia moltes baixes, però bueno, sobretot destacar el jugador que veiem ara,
en groc, Nico, Aranda són els dos jugadors que més em van cridar l'atenció. Aranda, per sobretot aquestes conduccions, un jugador que té la pilota enganxada al peu, i el Nàstic concentrat en dues línies de 4-4-2, defensant i buscant les transicions ràpides. Així va crear moltes ocasions. I sobretot, com dèiem, de l'equip blaugrana, Nico, un jugador que ja ha debutat amb el primer equip, un jugador que segur que el veurem en dinàmica del primer equip sovint, i bé, i Aranda també em va agradar moltíssim. I el Nàstic va ser molt serio, va crear més ocasions que el Futbol Club Barcelona, però i a nivell defensiu també et diria que molt va ser correcte, bastant, no? Sí, bastant correcte, bastant sòlid. I bé, bastant, jo crec que per ser el primer partit a casa, coses molt positives i, evidentment, els 3 punts. Bones sensacions. Veiem els plantejaments inicials, Gerard, dels dos equips, i un dels importants també és el que veurem ara del Nàstic de Tarragona. Amb aquestes dues puntes tan importants, Pedro Pablo, aquest binomi de Raúl Agné, que va ser tan important, no? Que ara ho veurem sobre imprès, també. Sí, vèiem que Ribelles venia a caure sobretot doncs, entre els dos centrals, o alguna vegada entre el central i el lateral, però sobretot una de les marques d'identitat de l'entrenador és tenir dos davanters i en aquest cas molts moviments. També vosaltres mateixos segur que heu estat veient entrenaments, veieu que és un dels temes que més es treballa, i de diferents maneres, ja sigui caure a l'espai, vingui a rebre. Pablo, per exemple, és un jugador que veurem en una següent animació com utilitza els espais, i sobretot quan saps que un equip que et ve a pressionar dalt, doncs hi ha molt espai entre la línia de defenses i de mitjos, i Pablo les va guanyar totes per dalt, ja fos baixant-les i donant de cara, o ell mateix girant-se, o pentinant i buscant una segona pilota. És un recurs que després, quan va entrar a Càrbia, tot i que evidentment va portar moltíssim i va portar el gol, és una de les facetes que llavors el Nàstic se'n va ressentir, perquè ja no es va poder ser tan dominador, diguem, d'aquesta fase del joc. I una altra d'aquestes diapositives que desgranàvem, perquè els punts van ser vitals, és el moviment de Pablo, un jugador que et va agradar molt i que has volgut destacar també perquè pràcticament ho baixava tot. Pilota que li enviaves, pilota que Pablo tenia per baixar, no? Sí, perquè el Barça saps que et vindrà a pressionar el màxim que pugui, Nadal, i llavors això crea espais. I sobretot doncs, quan juguen normalment amb Nico, que ha de bascular cap aquí, cap allà, i Pablo això ho reconeixia molt bé, i per mi va ser dels jugadors més destacats i em va agradar moltíssim. També Pedro va fer un molt bon treball, i aquesta és la zona que hem volgut destacar aquí, on a partir de llavors ja tens la pilota sota control, ja estàs a camp contrari, ja busques un joc més de combinació. Del Campo també va ser un jugador que en pilota va portar molt a l'equip, i bé, i ja no, evidentment Robert per la dreta va ser dels jugadors amb més aportació ofensiva. Ara veurem els canvis, l'última diapositiva que hem preparat avui, però deixa'm preguntar-te una cosa, et va agradar el Nàstic, et va sorprendre algú d'ells? Sí, em va sorprendre sobretot el que hem dit, els jugadors com Pablo, també el Robert, del Campo. Hi ha molts jugadors que els centrals van estar molt, molt serios. En general, l'equip va fer un bon partit, va ser un partit seriós, i després, amb tots els canvis que veurem a l'última diapositiva, a l'última animació, el Futbol Club Barcelona necessitava sí o sí marcar, es va quedar amb una línia de 3, el davanter centre que havia començat a jugar el va posar a la dreta, va entrar Rodado, i amb tot això el Nàstic no es va atabalar, no va perdre els papers, va seguir amb un 4-4-2, és una diguem, adaptació tàctica no la vas haver de fer perquè ja no estaves sòlid amb això, sinó que va ser un tema de refresc de jugadors. Doncs mira, veiem si et sembla, Gerard, aquesta última diapositiva on òbviament parlem d'aquests canvis i d'aquests moviments on va entrar un dels protagonistes, no?, que és Ferran Carrià. Sí, clar, també amb totes aquestes conseqüències de la Covid i que et permeten tenir tants canvis, a vegades costa, no?, anar seguint, i nosaltres mateixos, Fullana va començar a l'esquerra, després el va posar al mig del camp, quan va treure a Ribelles, Del Campo va passar a ser un jugador, diguem, més atreçat o més proper als centrals, que el que crec que l'entrenador volia era tenir control de la pilota, perquè el Barça en certs moments la va tenir massa, cosa que ja ho esperes d'un filial i més d'un filial d'aquest nivell, però tens dues maneres, o tens jugadors molt rocosos, molt intensos, i no oblidem la temperatura que feia. Feia molta calor, sobretot a la primera part, hi havia desgast, i bé, en general, conclusió, un bon partit, un partit seriós, més ocasions pel Nàstic, en aquest cas, i molt perillosos, sobretot en jugades, pilotes directes, aprofitant Pablo, i també pilota parada. Pilota parada al Nàstic, a vegades sense molt encert a nivell ofensiu, creaves la sensació de perill,
i crec que això al Barça és un dels temes que ha de millorar també. Has de ser més agressiu en les marques, perquè si no te generaran perill en aquesta categoria, segur. Gerard, et pregunto un dels detalls, perquè abans de començar aquesta secció m'explicaves, no?, que era un partit en què segurament la de balança es podia haver decantat pels dos equips, que la línia serà molt fina en tots els partits d'aquesta nova categoria. Ho veus així? Serà tan complicat sumar punts? Tot i que el Nàstic faci un bon partit, també els podrà perdre, segurament? Jo crec que serà una temporada molt interessant. El caramel de quedar primer de la teu grup, diguem, i que tinguis ja la plaça segura de ser equip ja de segona divisió, això és molt golós, i hi ha molts clubs que tenen aquest objectiu i no esperen menys. Llavors, això ja afegirà pressió. Ho heu dit abans molt bé, hi ha molts clubs que ja entren, ja es consideren de que han de guanyar, diguem, la lliga del seu grup, sí, i sí, hi haurà pressió, hi haurà molta pressió, més els desplaçaments. Veurem, evidentment, hi ha clubs que són molt més de segona A que d'altres, als camps, però hi haurà sorpreses, hi haurà emoció, al final hi haurà entreteniment, que és del que es tracta, i al final, bueno, tenim moltes ganes de veure com va evolucionant. Has notat alguna diferència amb aquesta nova categoria, Gerard? Les expectatives que segurament se'ns va generar, abans ho dèiem, al llarg d'aquest dorsal, eren molt altes. Han baixat una miqueta? O per tu, competitivament, com també deia el Jaume Aparicio, serà segurament el més interessant? Competitivament hi haurà molta competició. Estem veient que quan acaba el partit els jugadors, l'alegria d'aconseguir els 3 punts, és molt difícil guanyar. El futbol és molt difícil guanyar i s'ha de valorar cada victòria. I fins i tot, evidentment, els empats, fora de casa, tots els esforços, la gent que estem posats en dinàmiques, sabem el que implica, la recuperació de jugadors, sancions, mil temes que hi ha. Hem d'estar molt contents, 4 punts de 2 partits, i ara construir de cara al proper. Doncs Gerard Nus, el nostre coach, el nostre entrenador, que ens passarà cada partit, òbviament, aquestes propostes també tàctiques del que ha estat el partit del Nàstic. Gerard, jo crec que hem introduït una miqueta al nostre públic aquesta tàctica, que a vegades ens fa falta, perquè segurament ens falten arguments, no?, més enllà de les sensacions, del que ens transmet un partit. La setmana que ve ens retrobem. D'acord, per mi un plaer, gràcies per convidar-me i seguim. Doncs gràcies al Gerard Nus. Nosaltres el que fem ara és una petita pausa, perquè de seguida aquí amb nosaltres tenim a Pedro del Campo, un dels protagonistes també en aquesta victòria del Nàstic de Tarragona. Ara tornem. I veníem d'explicar-vos tàcticament el que va ser aquest partit del Nàstic de Tarragona, que és el que vam veure durant els 90 minuts, i qui millor que un dels protagonistes amb nosaltres i un dels fitxatges d'aquesta temporada, com és Pedro del Campo. Pedro, benvingut al dorsal, com estàs? Bon dia, moltes gràcies per convidar-me, i evidentment després d'una victòria, doncs, en un estat immillorable. Imagino que contents, perquè ahir va ser un partit rodó, en el sentit que el Nàstic va competir molt bé contra el Barça B, a sobre t'emportes els 3 punts, i la comunió amb l'afició va ser total, no? Sí, així com dius, jo crec que vam competir molt bé contra un rival molt fort, amb molt de talent. Crec que ens vam saber adaptar a tots els escenaris que va proposar el partit, que és el que preveiem. Jo crec que el guió del partit va ser el que preveiem, i això és per felicitar el cos tècnic. I evidentment, com has dit, jo crec que aquell plus ens el va donar l'afició, indubtablement. Estic totalment convençut de que ens va ajudar, de que ha de ser partícip i ha de ser imprescindible al llarg de tota la temporada. I així es va demostrar ahir, omplint les grades, fent-se notar, i sobretot a la segona part, ens va acompanyar, ens va ajudar, i crec que tenen part de responsabilitat. Teníeu ganes, imagino, no, Pedro, de partits així, de partits de futbol, perquè ens hem acostumat a una cosa que no era, no? I tenir segurament un nou estadi ple, en aquest cas, dona aquell plus, com deia Agné, en partits tan igualats, no? Correcte, correcte. Veníem venim d'una temporada de pandèmia en la qual no hi ha públic o mínim, i el futbol és descafeinat. Des de dintre del camp es nota que falta alguna cosa, falta aquest suport que dius, que sobretot en moments complicats, com per exemple ahir els últims 10 minuts després de marcar el gol, doncs t'ajuden, t'empenyen i s'agraeix moltíssim. Pedro, deixa'm preguntar-te pel Nàstic, ara el veiem en imatges d'aquest partit, òbviament. És aquest el Nàstic d'Agné, aquest Nàstic que vam veure tan sòlid defensivament davant un equip, un filial sempre perillós, com també comentàvem ara, Pedro, i també, òbviament, amb recursos, com vèiem, amb Robert Simón per aquesta banda dreta, amb tu, amb Pablo, amb Pedro, amb molt potencial ofensiu també. És això?
El Nàstic, aquest Nàstic és un equip molt complet i un equip que s'adapta a les condicions del rival i del terreny de joc i de la situació. Com vam veure la setmana passada, doncs va ser un partit totalment diferent i ens vam adaptar bé i crec que vam fer mèrits per guanyar. I aquest partit era totalment una altra història i així es va transformar l'equip i jo crec que va respondre. Evidentment, i més en aquesta categoria, una de les principals fortaleses ha de ser mantenir la porteria a zero, perquè no es fan gols, molts resultats acaben 0-0, 1-0, 0-1. I després en la part ofensiva, doncs amb recursos per tenir varietat, i això ens ho dona tant la idea de joc i l'estudi del rival, com la capacitat de l'equip, és a dir, els diferents perfils que té l'equip en totes les posicions, que això fa que ens puguem adaptar a qualsevol situació. Com estàs tu? Perquè en aquest mig del camp del Nàstic de Tarragona, deixa'm preguntar-te, venies d'un Olot, que ara també en parlarem una mica, doncs segurament potser més escurat a la banda en moltes ocasions de l'Olot, però també et veiem al mig del camp. Què tal? En aquest 11 sembla fixe, d'acné? Sí, no, estic intervenint força per posició del mig, en la posició del mig centre, que crec que ja tinc força experiència en aquesta posició. I em trobo super a gust. Primer de tot, sé el que exigeix el cos tècnic, sé el que demana, ho sabem tots, evidentment. Crec que amb els companys doncs, l'adaptació ha sigut boníssima, confiem tots plenament entre tots. I sobretot estic molt orgullós perquè crec que estic ajudant a l'equip, crec que sóc útil, crec que estic posant a disposició de l'equip les meves qualitats. I això jo crec que és el més important, aquest pensament col·lectiu. Ho faré des de qualsevol posició i des de qualsevol situació. Ara mateix estic jugant els 90 minuts, però si sortís de la banqueta doncs pensaria igual, o si hagués d'ajudar des dels entrenaments ho faria igual. Ja et dic que un dels meus principals objectius que quan vaig arribar aquí va ser ajudar l'equip en tot moment i crec que ho estic complint. Pedro, hem parlat amb gent que et coneix i em diuen Pedro és una gran persona, sobretot, primer de tot m'han dit que ets gran persona, molt humil i treballador. Segurament són les millors paraules que se li poden dir d'algun futbolista? I de qualsevol persona, suposo, no? Sí, jo crec que aquests valors han de ser la base. Jo crec que la base de qualsevol futbolista, qualsevol treballador, qualsevol persona. Jo crec que sense això no es pot establir un pla, no es pot establir una progressió i jo confio cegament amb aquests valors que has dit al principi i crec que donaran efecte. Veiem, òbviament, el teu currículum, Figueres, Olot i Nàstic, i t'ho pregunto perquè a vegades sorprèn, no?, que un jugador amb 29 anys no hagi passat per 25 equips, que és una cosa que tendeix a passar molt ara, no? Sí, jo això li dono importància, perquè crec que amb aquesta constància, no?, amb acumular 4, 5 anys o 7 anys, en el cas del Figueres, en un mateix equip, això crec que diu de la meva constància, de la meva regularitat i d'aquest matrimoni que s'estableix entre jugador i equip i que jo crec que dona resultat. No sé, crec que jugadors que passen mig any cedits, aquí mig any, un any aquí, un any allà, potser no s'acaben d'adaptar o potser no ofereixen el rendiment i per això hi ha tants de canvis. I jo crec que això és una fortalesa, la veritat. Arriba un moment d'aquesta carrera esportiva també, tu, que et ve de gust donar un pas endavant, en aquest cas, o t'ha arribat abans, o com ha estat això? Mira, jo crec que potser la meva maduresa ha arribat tard. Jo crec que quan era més jove em posava masses limitacions o potser prioritzava altres aspectes de la meva vida, com per exemple la formativa, no? Els estudis o la professional, per establir una base o buscant estabilitat i potser el futbol, evidentment encara que hi dedicava tot el meu esforç i sacrifici del món, però potser estava en un segon terme. I amb el pas dels anys, amb el pas de les temporades, del rendiment, de veure que progresso, que els clubs confien en mi, que crec que dono bon rendiment i que vaig progressant de categoria, crec que m'omplo de seguretat, de confiança i crec que m'atreveixo a fer més coses, això es nota al camp. I m'arriben doncs, millors oportunitats, com per exemple d'aquest any al Nàstic, i crec que arriba en un moment òptim en la meva carrera futbolística i personal.
I per això potser no arribo a aquestes categories abans. Segurament, jo t'ho preguntava, perquè molts ens preguntàvem, un jugador com tu, d'aquesta qualitat, no?, que se't veu sobre el camp, amb coses diferents, moltes vegades o volen abans o és el que parlàvem, no? Costa de trobar encara en aquesta categoria, no? Sí, possiblement el futbol s'està transformant en un futbol més estudiat, no? Més planificat, més programat. I amb menys improvisació, i crec que el futbol ho necessita, d'això, de l'equilibri, sobretot. Exacte. Entre establir una base i una idea, però donar llibertat al jugador perquè s'expressi. I evidentment això ho agraeix l'espectacle, l'espectador, i crec que també aporta bon rendiment i bons resultats. Pedro, deixa'm preguntar-te també per aquesta categoria, la primera Real Federació o Refef, o com l'eixeix de dir, perquè el nom encara no el tenim clar. T'ha decepcionat a tu tal com estava plantejada en un inici? Perquè és veritat que es van dir moltes coses, i al final acaba sent una segona B segurament amb equips de major entitat, perquè són tots els que quedaven amunt, però com la veus tu? Evidentment m'esperava més per el que dius, perquè quan es va plantejar havia de ser superprofessional, amb un ressò increïble, amb molts recursos, però sempre havia dubtat una mica de la federació, en aquest cas, i de que finalment poguéssim complir el que es deia, però en el que estic totalment convençut és amb el nivell. O sigui, el que no hem fallat hem sigut nosaltres, els futbolistes i els equips. Crec que és superatractiva, crec que hi ha molt de nivell, molts bons jugadors, molt bons equips, molt bons clubs, i crec que encara que no tenim tants recursos com creiem, crec que serà atractiva, crec que serà d'un nivell altíssim i estarà superigualada, i crec que el futbol triomfarà. No sé si el context, però crec que el futbol triomfarà aquest any. Esperem que sigui així. De moment el nivell està sent alt, això sí. Hem de ser primers, Pedro, hem de quedar... o serà molt complicat? Serà complicat, tenim possibilitats, però serà complicat. Hi ha molta igualtat, hi ha 4 o 5 equips a un nivell altíssim que ja s'està veient, ja des del principi, des d'aquestes primeres setmanes, i jo crec que el que hem d'intentar és omplir l'estadi, és a dir, que reflexarà alguna cosa, no? Reflexarà bons resultats. Si omplim l'estadi, si la gent ve, si la gent acaba el partit de peu i aplaudint, vol dir que estarem a la part alta, i si podem estar millor, primers, doncs millor que millor. Dissabte el partit del Nàstic de Tarragona serà contra el filial, en aquest cas del Betis, uns filials que ens costa que ens agradin una mica, però important aquest 6 de 6 a casa, no, Pedro? Evidentment, sí, jo crec que és molt important aquests 10 primers partits, perquè jo crec que ja et col·loquen en una inèrcia guanyadora o de mitja taula o de la part baixa, però és molt important per això. Un altre rival molt dur, un altre filial, com deies, molt complicat, perquè t'exigeixen molt els filials, són molt dinàmics, són equips diferents. Serà molt dur, però tenim la sort que és a casa, i mira, si poguéssim escollir, doncs, d'aquests 3 primers partits, doncs, 2 a casa ho escolliríem. I a més, reforçats de... Clar, amb l'ambient que... amb la victòria i amb l'ambient que es va viure ahir, que... tenim una certa incertesa per veure com respondria l'afició després de tot aquest període. La resposta va ser immillorable, i per tant això ens dona encara més ganes de que arribi dissabte, en aquest cas, i tornar a viure un ambient com el que vam viure ahir. Doncs Pedro del Campo, un d'aquests jugadors que segurament agrada escoltar, amb qui tindries una conversa més llarga, Pedro, sincerament, perquè òbviament se'ns queda sempre curt. Ha estat un plaer tenir-te, molta sort per la temporada a nivell individual, però també col·lectiu. Pedro, gràcies. A vosaltres per convidar-me. Gràcies a Pedro del Campo. També us recordem, òbviament, estem aquí al Dorsal 12, avui comença una mica el curs aquí a la tele, a partir de 6:45 de la tarda, amb aquest Connecta 10 Comarques, amb Jordi Murtró i tota l'actualitat de la demarcació de Tarragona, que podreu escoltar cada tarda, de dilluns a divendres a TAC12. T'expliquem què passa al teu voltant, a casa teva. Aquesta alta concentració de microplàstics a la nostra costa. Arnau, què tal? Com ho esteu vivint, això? Molt il·lusionats, de veritat. Connectant històries, unint esforços, teixint territori. Ha començat la campanya, que s'allargarà fins a l'octubre. Per què serveixen aquests controls? Quin impacte acaben tenint sobre els accidents? A la teva televisió, Connecta 10 Comarques.
al Connecta 10 Comarques, que ja agafa embranzida també el dorsal 12. Encara més enllà de Nàstic gairebé no tenim res, perquè la resta de competicions encara no han començat, però tenim un parell de punts, el primer d'ells en bàsquet, i és que ha arrencat la Lliga Catalana EVA amb derbi i amb aquest triple. Els últims segons, déu-n'hi-do, Oriol Besora. Això ho has de repetir a la Lliga. No cal, aquesta patada, atac 12, va ser fortuïta. La tanca publicitària atac 12 que va marxar volant del pavelló Salou Centre. Victòria in extremis del Valls, 60-63 contra el Salou. Va vèncer Oriol Pozo a Jesús Muñiz. Això són 3 jornades, 2 partits per equip. El tercer en discòrdia és el CBT, que debutarà dissabte al Serrallo contra el Salou. Si el Salou perd, es queda sense opcions de passar a la següent ronda d'aquesta Lliga Catalana, i tot es decidiria la setmana vinent en un Valls CBT al Joan Avellar. L'important, però el més important aquí, és la Lliga EVA, la fase regular, que començarà a principis d'octubre. De moment, bones sensacions de Salou i Valls en el seu debut oficial. Per cert, el Valls dimecres té una amistosa casa de nivell top contra Lleida, el Força Lleida, de Lliga de l'Eport. Una imatge més del cap de setmana. Anem cap al Altafulla, perquè més enllà de la competitivitat hi ha el foment de l'esport, i això ho fa molt i molt bé la pujada a l'ermita d'Altafulla, amb sortida des del Pont de Mar. Més d'una cinquantena de participants de totes les edats van completar aquest recorregut, que òbviament fa pujada, com diu el nom del també conegut com a memorial Baltasar Rabasa. 2 quilòmetres i felicitats per tots els participants. Insistim, l'important, la pràctica esportiva, tot respectant les mesures Covid, com no podia ser d'una altra manera, i això també limita el flux de participants. Altafulla i el grup d'atletes d'Altafulla donant sempre la cara al món de l'esport. Fins aquí el primer dorsal de la temporada. Aviat tindrem novetats programàtiques aquí a la tele, amb més espais esportius. Ja us explicarem qualsevol novetat, tac12.de/, i també el compte d'esports a Twitter, @esportstac12, @esportstac12. El dorsal torna dilluns amb el Jesusito i servidor. Que sigueu feliços. Adéu.